Hola, bon dia. Hola, bon dia. Soc el doctor Gómez Papí, soc el pediatre. Gràcies. Seu. És l'Anna, oi? Sí, l'Anna. Bueno, explica'm coses de l'Anna, perquè és la primera vegada que ens veiem aquí a la consulta. Com l'estàs alimentant? Ara li estic donant el pit. Molt bé. I com et va amb el tema del pit? Malament. Malament. Sí, de fet estic aquí perquè és que l'Anna no guanya suficient pes i m'han dit que si segueix així li he de donar un biberó. Ostres, quina frustració, oi? Sí, la veritat que sí. Perquè tu tenies molt d'interès en donar el pit. Sí, a mi m'agradaria donar-li lactància materna exclusiva, doncs, tot el que pugui, fins als 6 mesos i... És molt bona decisió, fantàstic, però ho estàs passant malament. Sí, la veritat és que sí. I t'estan dient que no entén prou l'Anna amb el teu pit. Exacte. Et sents frustrada, oi? Sí, molt. No sé si és que no tinc llet, no sé. I explica'm una mica com van les presses. Què notes tu del mugró quan la criatura s'enganxa? Doncs, clar, jo comparo amb les altres mares i jo no disfruto la lactància perquè em fa mal. Quan succiona noto que com que em tira i em fa mal a la punta del mugró. Quan s'enganxa o tota l'estona que està... Tota l'estona. Tota l'estona que està mamant? Sí, a cada succió. Ostres, això deu ser horrorós, és com una tortura. Sí. I en cada pressa, en cada succió? Sí. Déu-n'hi-do. I quan et dura una pressa, normalment? Doncs podríem estar tot el matí. És que no es desenganxa del pit. És a dir, si jo la desenganxo, plora. I et torna a demanar. Exacte. Llavors la tinc tota l'estona al pit fins que s'adorm. I patint dolor. O sigui, tot això que m'estàs dient, tan llarg, patint dolor contínuament. Sí. No hi ha alguna vegada que diguis, mira, ara una mica menys. No. I si la hi ha, tinc els mugrons ja tan tocats que és que em segueix fent mal. T'ha fet ferida? A la punta, una ferideta així, horitzontal. Ostres, tu ets una heroïna. Hi ha poques mares que farien això que estàs fent tu. Enhorabona, Gràcies. Té moltíssim mèrit el que estàs fent. Per això hem d'aconseguir que no sigui així. De caques i pipis com va? Explica'm. Doncs caques en fa moltes i molt líquides i m'ha sobtat que fa caques com amb gasos, també. En aerosol, d'aquestes així? Sí, clar. I no sé si és normal. Tot això que expliques, sí, a mi em fa pensar que realment l'Anna no està obtenint prou llet, però no perquè tu no la tinguis, sinó perquè ella no ho està fent com ha de fer-ho. O sigui, el tema no és que tu no en tinguis prou llet, que és el que et preocupa tant, sinó que l'Anna no ho fa bé. Per motiu que sigui, l'Anna no ho està fent bé. Ja mirarem quina és la raó. La bona notícia és que això es pot corregir. Generalment mirem a veure quina és la raó i intentem arreglar-ho, si et sembla bé. Sí, sisplau, perquè si no em passaré al biberó. Clar, és que estàs desesperada, lògicament. Mira, si vols, la pesarem, a veure com ha anat el pes, a veure si realment ha estat tan justa, perquè hi ha crius que no mamen bé, però van tirant, no?, de pes. Les provaré a veure com té la panxa, com té tot, mirarem la boqueta, perquè alguns crius no mamen bé perquè tenen sota la llengua un petit frenet, mirarem si el té o no, o tenen la barbeta cap endarrere. I si et sembla bé a tu, intentaríem mirar com mama, perquè això ens acabaria d'ajudar a saber on és el problema. Vale, perfecte. Molt bé. Moltes gràcies. De res.